Els veïns de Torrella estan d'enhorabona perquè ja s'han acabat les obres que han permès, entre altres coses, eliminar les barreres arquitectòniques que havia a l'Ajuntament. Una plataforma elevadora hidràulica permet a les persones amb discapacitat o amb problemes de psicomotricitat poder accedir a la casa consistorial sense inconvenients. Adaptar l'Ajuntament ha suposat una inversió de més de 35.000 euros que ha pagat la Diputació de València. Però així n'acaben les inversions, perquè gràcies al Pla d'Actuacions Urbanístiques, amb càrrec també de la Diputació, s'ha renovat per complet a tot el poble la xarxa d'enllumenament públic. Els treballs han consistit en la substitució de les faroles antigues per unes noves que no desentonen amb l'estil tradicional, donant un toc de distinció i un punt més avantguardista. Les noves lluminàries consumeixen menys i s'estalvia més energia. A més, duren 4 vegades més que les de vapor de mercuri, que són molt contaminants. En total s'han gastat 26.500 euros. Pel que fa als diners del Fons d'Inversió Local del Govern Central, s'ha continuat amb l'eliminació de barreres arquitectòniques als carrers i s'ha millorat el parc infantil Antonio Millán. A més, s'ha actuat al carrer Ignacio Carran, concretament en la pavimentació i els imbornals, tot per un cost de 28.000 euros.